Aquestes beques van començar en el 2010 i en aquell moment es van convocar 6 beques i es van presentar 28 sol·licituds. Podem dir que en el 2019, 19-20, les que estem ara presentant, estem parlant de que es presenten quasi 300 sol·licituds i que en un principi es donen 48 beques cada any. Aquestes beques no solament són per a la incorporació d'alumnes nous, sinó també d'excel·lència per als alumnes que estan cursant els seus estudis aquí en el Conservatori del Liceu. Què els aporta per a un estudiant? Per què és important les beques Ferrer Salat? Jo crec que, indubtablement, perquè poden cursar els seus estudis aquí en el Conservatori del Liceu, i que alguns igual sí que podrien, altres que potser no tindrien els mitjans econòmics, però el que és més important d'aquestes beques és que són beques de prestigi. És a dir, el que se selecciona entre totes les sol·licituds és els millors alumnes, els de millor talent i els que creiem, el jurat, que està implicat tant en persones de la Fundació Ferrer Salat com el del propi equip acadèmic del Conservatori del Liceu, hi ha les possibilitats que en 4 anys ells puguin ser músics reconeguts a nivell professional. És una oportunitat, però és un repte. I és tant oportunitat i repte tant per als professors, que tenen de presentar els alumnes i que tenen de passar unes proves difícils, com el mateix alumne, que també, evidentment, té de treballar i continuar treballant al llarg dels seus estudis per mantenir aquesta beca. A part del prestigi que hem dit que tenien aquestes beques, crec que per als instruments de corda tenen una possibilitat més d'un nou projecte que estem fent, que és la possibilitat que dona la Fundació de Música Ferrer Salat de tocar amb instruments històrics. De moment porta ja 2 anys que s'ha comprat una viola i un violí per la utilització d'aquests estudiants. Jo crec que és una de les ofertes de beques més importants que existeixen aquí en l'Estat i que tenen unes possibilitats més àmplies. És a dir, primer, tens la possibilitat de tots els perfils de músics i d'estudis i tens 4 anys tota la teva carrera pagada. És evident que això, si no fos per aquest compromís tan important que té la Fundació de Música Ferrer Salat, en què la música ajuda a estructurar una societat i que és una pedra angular d'aquestes característiques, això no seria possible. També jo crec que tant l'equip humà de professors com els propis alumnes, quan ho valoren, ells també se senten com motor de canvi, de compromís, de tornar a aquesta filantropia que ha sigut donada per ells, que ells, a través de la seva música, també invertiran en la societat, en projectes socials, en projectes artístics, en donar coneixement i amplitud de lo que la música pot aportar a tota la societat.